L'altra persona que m'ha sorprès molt ha sigut una persona de 19 anys, un nen de 19 anys, que va venir del Marroc, el seu pare es va morir i ara aquí ha conegut una altra persona que el fa com de tutor, com de pare, i el cuida molt, i ha fet el llit amb els cartrons també, i és un nano que va dir que té ganes d'aprendre el català, hem parlat amb ell, té moltes ganes de revertir la situació, de poder estudiar, de poder ser jardiner. Ara de moment es dedica, durant el dia va a buscar roba pel carrer que troba i la revèn al mercat, i té ganes de poder sortir d'aquesta situació i poder d'estudiar per ser jardiner, i res, això que m'ha impactat molt perquè és un nano jove, l'he vist molt feliç, que té ganes de viure amb molta energia, amb molta vitalitat, i crec que és el que li hem comentat nosaltres, que és un nano que n'estem segurs que és molt llest i que pot aconseguir tot el que es proposi. L'altra persona que m'ha sorprès molt ha sigut una persona de 19 anys, un nen de 19 anys, que va venir del Marroc, el seu pare es va morir i ara aquí ha conegut una altra persona que el fa com de tutor, com de pare, i el cuida molt, i ha fet el llit amb els cartrons també, i és un nano que va dir que té ganes d'aprendre el català, hem parlat amb ell, té moltes ganes de revertir la situació, de poder estudiar, de poder ser jardiner. Ara de moment es dedica, durant el dia va a buscar roba pel carrer que troba i la revèn al mercat, i té ganes de poder sortir d'aquesta situació i poder d'estudiar per ser jardiner, i res, això que m'ha impactat molt perquè és un nano jove, l'he vist molt feliç, que té ganes de viure amb molta energia, amb molta vitalitat, i crec que és el que li hem comentat nosaltres, que és un nano que n'estem segurs que és molt llest i que pot aconseguir tot el que es proposi. L'altra persona que m'ha sorprès molt ha sigut una persona de 19 anys, un nen de 19 anys, que va venir del Marroc, el seu pare es va morir i ara aquí ha conegut una altra persona